Can you feel it? Now it's coming back, we can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it. Didn't understand you were waiting as I dove into the waterfall. So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. Can you rushed it, moving way too fast, and we crushed it, but it's in the past. We can make this leap through the curtains of the waterfall. So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. Well, I'm just a boy with a broken toy, all lost and coy. So it's here I stand as a broken man, but I found my friend. Now I'm falling down through the crashing sound, and you come around, and you rush to me, and it sets us free. So I fall to my knees at the curtains of the waterfall. So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. Bueno, molt xula aquesta primera edició, no me l'esperàvem tant d'ambient universitari, molt divertida. Alguns trams una mica durs, però bueno, en general molt bé. Molt bé, estem una mica cansades, la veritat. Pensàveu que no ho aconseguíem, però ho hem aconseguit. Cansades, però ens pensàvem que seria pitjor. Ha estat guai, hi havia molt ambient i molt jove també. És la primera vegada que fem una cursa així i estem molt orgulloses. Bé, les sensacions són positives. Bé, hem millorat temps i ens heu passat molt bé. Sí, ha estat fàcil, està més manco, sí, per demà està molt bé. Home, i tant, que sí. Jo sí ho repetiria. No, jo prefereixo 6-7, penso que ja està bé 6-7 perquè... És un bon ritme, no? Sí, no, per fer un bon ritme, per fer un bon temps, i això amb aquest temps penso que està bé, i no, inclús amb el tema de pujar de 6 a més ja penso que està bé, 7 quilòmetres, sí.